Són 2:15 i anem cap a l'Infrafest! La cosa de l'Infrafest és que ara hem de fer 40 minuts a línia vermella fins pràcticament a l'Hospitalet, no recordo la parada, i allà ja caminar fins a Farga. La Farga és enorme, no sé quanta cua trobarem, no sé. Tinc ganes d'arribar, que ens donin a més el sobre, que ens donen amb l'entrada, o sigui, supercontenta, i de començar a farmejar els punts per després canviar, o sigui, molt important. Soc una noia preparada, m'he vist el vídeo d'Infreqüentes sobre tot el que haig de saber per l'Infrafest, així que vaig super ready. Ok, anem a obrir els sobres que ens han donat amb l'entrada. Oh, que xula aquesta! M'encanta perquè té aquí una granoteta, com aquí, vibing. És una granota amb un barret i un bastó, m'encanta. Ara ja, sobre obert, anem a explorar l'Infrafest. Està bastant ple i només porta com 1 hora i mitja o així obert. Ni 5 minuts des que hem entrat i ja m'han dit que crec que hi ha hagut algun problema amb el Riftbound i potser no hi ha. O sigui, ara anem a mirar si trobem alguna cosa. Però si no, la segona opció és aprendre a jugar màgic i provar el deck de Spider-Man o alguna cosa de Spider-Man que al final, doncs, m'agrada Spider-Man, m'agrada Marvel. També m'han dit que hi ha molts jocs de taula que estan rebaixats i com ara, doncs, acabo de instal·lar-me ja al pis, crec que necessitaré algun joc de taula per poder jugar tranquil·let amb els amics i tal. O sigui que sí, literalment el millor lloc com per trobar jocs de taula. Aquí estan tots els premis. La veritat és que no sé què escolliré. Hi ha molta cosa. Vaig a cometre crims de guerra i és que vaig a comprar 2 decks de One Piece. Y pagar esto por aquí, las 100 IP coins y tiradita al brinco, ¿vale? Que vale. Actividad, que eso tendrá que ser igual un poquito más tarde. Vale, ok. Y esto por ahí. De sobres, ara una col·lecció de One Piece, 12 cartes per sobre, anem a obrir. El Bali bebé! Kozuki Oden Saba, que gran. No, Kawamatsu! Que guai. Sanji-kun. Va pel segon sobre, no crec que tingui tanta sort com jo. És d'on treballava... El Sanji. Una polla, te lo voy a robar. Te lo voy a robar. És dorada, no? Sí. Hack. Ara mateix estic mirant fundes, he trobat aquestes que són com rosa pastís, absolutament boníssim, i el que estic buscant és lila pastís. El que passa és que he trobat... Mira, és que veus? Estem veient liles, però és que no el trobem. Es que quiero... Joder, ahora van a salir todas las especiales, me cago en la leche. Ahora. Vale. Al 5. ¡No me lo creo! ¡Tenía 5! Bro, lo he cambiado porque tengo un puto 5, porque digo, nadie lo va a tirar. Estem ara a l'estand de Mercurio jugant al Frantic, que és un joc que és com un Uno, però més cabró perquè té molts comodins. I està bé perquè és fàcil d'entendre, he guanyat aquesta partida. És molt fàcil, simplement és això, que té com comodins bastant cabrons, no com el més 4 i ja està. I tapat, ens han donat 200 Infrepoints per venir a jugar aquí amb el disseny de Ricardo Cabolo, que quina bèstia del disseny, o sigui, és xulíssim. I ara, doncs, farem una segona partida. El guai és que també els que... O sigui, guanya una persona i les que han perdut han de comptar els punts de les cartes que els hi queden i aleshores allà veuen qui ha perdut de veritat. Ara anem a
de provar un nou joc que és com una fina de canica. Comida típica de Navidad. Cocido. Turrón. Escudella. Hip hop. Urban. Comercial. Hem fet pauseta per dinar perquè si una cosa té la farga és que se't carrega moltíssim com el cap i l'ambient. És molt boig com et carrega. Aleshores hem vingut a la farga, al centre comercial, a buscar on dinar. Jo crec que em decantaré per un poke. Hola, un cafè amb llet per emportar, pot ser amb gel i després un mini dònut d'aquests de xoco blanc. Gràcies. Toma. Ara estem a l'estat de l'Udilo i estem jugant a un joc que m'està agradant bastant i que ens està agradant a tots, que es diu First to Worst, de millor a pitjor. Aleshores, bàsicament es posen sobre la taula uns temes, 5 temes, i un dels jugadors els ha d'endreçar de l'1 al 5 amb aquestes cartes boca avall. I nosaltres, debatent, doncs hem d'intentar treure l'ordre correcte. S'ha d'apuntar quantes n'hem encertat i quantes n'hem fallat, i aleshores, a final de partida, és un joc cooperatiu, s'ha de veure si hem encertat més de les que hem fallat. ¿Cómo? Madre mía. Bueno, una. Ai, és que són magnífics. Ha arribat el pitjor moment de tots, un moment que esperava que no arribés. M'ha baixat la regla. M'està baixant en aquest moment. Estic fent un speedrun cap al lavabo, però molt bèstia, perquè m'estava fent pues històriques la regla i resulta que m'ha de baixar ara. No, sé la regla definitivament. Pues aquí. Vale. ¡Hey! El premio bueno. Ahí lo tienes. Merci. Ué, guanyat el premi bo. I ara amb el Zen Infre Points me'ls guardo a la butxaca i anem a veure si podem jugar ja al Nexus, que estava intentant fer temps mentre els meus amics fan cua, però és que la cua no ha avançat gens. Que pel que t'he estat explicant és com un joc que simplifica el màgic de manera que si tu jugues a aquest tipus de jocs però vols jugar amb un amic, doncs jugues al Nexus i aquesta persona que no s'ha de jugar doncs ho tindrà molt més fàcil i us ho passareu millor, que potser en màgic a primeres doncs pot ser difícil. I el resultat final que ha sigut, bueno, 12-0. 12-0. Marc Márquez. Fernando Alonso. No, és que no. He quedat segona. Havia avançat moltíssim. Per bones que ens han donat 2 tickets de 400, per tant he aconseguit 800 punts, que a mi ja em val, la veritat. O sigui, molt. Ha arribat el moment final, que és el de ja passar per al Prize Wall i mirar què ens emportem amb els Infre Points. Tenim un total de 5.000 entre jo i el Pablo i volem agafar algun joc de taula per casa. Crec que el Silencio ja no està, duríssim, i anem a veure què podem agafar. Fol de tot el que hem agafat a l'Infrefest gràcies als Infrepunts. Per començar, Trepanation, un joc de taula bàsicament de doctors pertorbats a l'edat mitjana, o sigui, bastant divertit. Com m'he comprat un deck de One Piece, també he agafat aquest deck holder, que era el més baratet que hi havia, i en color blau perquè una mica matching amb el deck, que és de Yamato. Hem comprat el Silencio, que costava només 5 euros, el deck de Yamato, que ja ho heu vist, el Tomahawk, com li vulgueu dir,
de Mercurio, que no l'hem jugat, però el vaig jugar gràcies al meu amic Sergi i em va agradar molt. És un joc de cartes amb números i tal, i és bastant divertit per jugar amb gent. O sigui, molt barat, perfecte per tenir a casa, i jo crec que d'aquí ja tenim una casa farcida de jocs de taula, que era el meu objectiu per aquest Infrefest, o sigui que és super. Ha sigut un aniversari bastant divertit, bastant diferent, que me'n vaig molt contenta d'aquí, m'he passat molt bé, estic molt contenta.